fins ara el que he fet i he estat centrat és en jugar i en preparar-me per estar bé amb l'equip, i en un futur, o ara el més immediat, també és formar-me i preparar-me per el que vulgui fer, ja sigui entrenador. No és el que més m'agrada, no crec que mai ho sigui, el que passa que dir que no faràs una cosa, igual d'aquí uns anys canvio d'idea i sí que vull ser-ho, però ara la idea és més estar en unes altres àrees del club, si pot ser, i si no, doncs hi ha altres coses a la vida i és el que tinc que pensar. Reto que és molt aviat, però recollint el que t'acaba de dir Xavi en públic, de que espera en un futur compartir projecte al club del vostre cor, tu et veus fent una dupla amb ell a la banqueta del Barça d'aquí a uns anys? No. A un altre lloc sí, o igual ell d'entrenador i jo a un altre lloc sí, però d'entrenador ja he dit abans que no m'hi veig, ni tampoc ajudant al primer entrenador. Però sí que em faria il·lusió seguir vinculat al club i crec que aquesta generació de futbolistes al final acabarem estant aquí perquè és la nostra casa i el Xavi ha sigut un dels jugadors més importants y que segur que ens aportará moltíssimes cosas. Aunque el Milan siempre ha cogido gente veterana, no creo que me coja a mí. Ya se me pasó el arroz.